s'inicia l'etapa de la legislatura en què seran realitat moltes coses que ja estan en marxa, que van a començar, amb un objectiu, una nova transformació de la ciutat, una transformació de la ciutat a millor. Encetem l'any de la millor manera possible, inaugurant l'Institut Ausiàs Marc amb una inversió de 13 milions d'euros, també amb els pressupostos de 2026 aprovats i en marxa. Este gener eixirà l'adjudicació del Col·legi Públic Roís de Corella i començaran les obres de prolongació de la carretera Nazaret-Oliva. En febrer eixirà la licitació de la remodelació de l'entorn dels Tinglados i tindrem el projecte del centre de dia per a persones amb diversitat funcional redactat. Eixirà la licitació de les 38 càmeres de videovigilància. A més, acabarem el polígon Sancho Llop i de les realitats de la ciutat als reptes. Desbloquejar el centre integrat de formació professional amb la Generalitat, tirar endavant una nova concessió del servei d'autobús de l'Urbanet i resoldre els usos dels antics xutxans. Nosaltres afrontem este segon tram de legislatura amb la voluntat d'aprofundir justament en les polítiques ja encetades, però també d'anar un pas més enllà. La nostra prioritat continua sent, com no pot ser d'una altra manera, la ciutadania de Gandia. Entenem les polítiques públiques com una eina imprescindible per reduir desigualtats, per garantir drets i per generar oportunitats. Hem demostrat que el rumb traçat persona a persona va aconseguint fites i va millorant la ciutat. A Gandia, estabilitat, confiança, rumb i un projecte de capitalitat i de lideratge d'inversions i d'oportunitats que són les premisses que centren les polítiques d'este Ajuntament i les accions d'este govern en el desplegament del seu programa de govern.